poesia. La poesia amb l'alegria? Vegeu, ja teniu una altra rima. Amb això ja és un no parar, Seguim sense descans. Perquè vaig a plantejar-vos un altre joc per a que aprengueu unes quantes paraules més i que així també de passada aprengueu allò del que són els redolins. Com? Evarist, sí, els redolins. És que Evarist no ho sabia, li ho he contat abans que era això de redolins. Mireu, vosaltres si agafeu una paraula i en teniu també dues o tres més, al final si fem una frase, un verset, el que farem és tindre un redolí. Per exemple, mireu això de el mussol veu poliol, doncs ja tenim un redolí. O el mussol està sol, o el mussol està alegre. No, això no seria un redolí. Però el mussol estava alegre perquè ara té febre, tampoc, perquè no és febre, és febre. Aleshores... Bé, en fi, això ja ho sabeu vosaltres com ho haurem de resoldre, perquè la qüestió és que vull que juguem a fer redolins. Agafeu les cartes de nou, aquelles cartes tan xules, i anem a fer un joc amb elles. Agafeu-les. I ara es poseu de 3 en 3. Sí, vingueu de 3 en 3, perquè abans ja hem estat amb 5, també tot el grup. Ara de 3 en 3, amb qui vulgueu i com vulgueu. Doncs mireu, aquesta carta per exemple, i aquesta altra. Amb elles cal fer un redolí. Si tenim un poliol i tenim un mussol, doncs és fàcil. El mussol veu poliol, per exemple, i a partir d'ahir vosaltres heu d'inventar-vos tot allò que se vos ocórrega. Teniu absoluta llibertat per a inventar frases, per a inventar redolins i per a jugar amb les paraules. I jo vos deixo també amb aquest poema de la Joana Raspall, que jo vos el vaig llegir i el vaig a seguir llegint al meu amic Evarist, que diu: Cargol, cargol, treu banya, el cel té una lleganya, quan li caurà l'hort es mullarà. Caragol, trau la bava, surt a la nit blava, podràs menjar tant com te plaurà. Et veu la lluna, deixa-li una engruna d'aquesta col, que ell també en vol. I vosaltres, s'animeu amb els redolins? Vinga, que vull veure'ls i vull llegir-los. Fins ara!